que volíem preservar de la tronada i que no es perdés mai aquesta tradició de Reus. Hem de pensar que en aquella època era molt diferent d'ara, moltes entitats i moltes persones vigilen aquesta tradició, però en aquell moment, amb la tristor de la dictadura, doncs hi havia molts moments que potser es podia arribar a perdre, i nosaltres teníem, en aquell moment els nostres antecessors tenien la funció de que si algun moment perillés aquesta activitat, doncs pagar-la o fins i tot muntar el que fos necessari per dur a terme. L'elecció de 12 persones no és casualitat, podríem dir. Això té una explicació, no? Sí, es van fer uns estatuts en forma de vers, redactats pel senyor Pere Balaguer, que va ser un dels fundadors, que per cert són molt bonics de llegir, donen molt d'impuls. Una cosa que ja passava en el passat, que és que en les nits anteriors a la festa, el 27, el 26, a les tardes, doncs hi hagi espais de festa més petits, perquè, per exemple, uns versots d'un ball parlat o els mateixos versos del ball de gitanes es poden fer aquí al mig de la plaça amb micros, però probablement representats davant de 100 o 200 persones en una plaça del nucli antic, doncs segurament, vull dir, es viurien amb molta més intensitat. Per tant, es tracta de combinar les dues coses. I aquí encara tenim un bon camí per recórrer i segurament això ens permetria continuar creixent,